També avui és un dia agredolç per a mi. Avui ens falta un company que sempre ha estat així. El destí de la vida ens porta a coses desesperants i jo volia fer un record a Vicent Oliver Millan del Serenet i demanaria una cosa per ell. I com ell dia, visca la República. Sempre que ens veiem, dia bon dia, bona nit, i visca la República, i ho sentia sempre en el cor, i sempre el tindrem. Com qualsevol acte que faig a Esquerra Unida de Nules, el tindrem en ell, al nostre costat, i sempre per tota la vida el tindrem. El 2, jo agraïs també als companys. No és fàcil presentar-se en la candidatura d'Esquerra Unida en un partit minoritari de moment som minoritaris, però a poc anem avançant. No és fàcil, tampoc és fàcil que vingueu a un míting d'Esquerra Unida, la gent, n'hi ha que dir-ho, estem en un poble com el que estem, però sou valents i la gent d'Esquerra Unida són valents i la gent que ve a donar la cara són valents. Per tant, agraïs que estigueu avui presents ací. La nostra tasca és poquet a poquet. Hi ha una cançó de Raimon que diu jo vinc d'un silenci i el que diu un dels estribills és dir la lluita és sorda i constant, i és la nostra lluita. Poquet a poquet i a gotet anem fent i tenim que seguir i tenim que continuar en aquest sentit. També va sigut un orgull per a mi el ser el segon consellal d'Esquerra Unida de Nules des de la història de la democràcia i vull deixar-ho patent davant tots vosaltres. I ja ficamos en farina, sí que m'agradaria dir el que sé en aquests moments. És a dir, el Partit Popular ens està dient com si no haguéssim manat mai en aquest poble, com si no hagués estat mai així. Seguim dient que és la primera volta que d'això, és la segona volta d'això, i jo tinc que trencar aquesta cadena. I només n'hi ha una expressió, des del meu punt de vista, que és la que vaig a dir-vos. Per a mi, el Partit Popular a Nules ens ha ficat una cadena perpètua. Ens ha ficat en el seu moment una cadena perpètua en les zones humides sense tindre cap criteri ecològic, sempre fotent al xicotet propietari i donant-li el poder urbanitzar a grans propietaris, que no sabem qui són els propietaris d'aquesta zona, i ens ha perjudicat totalment en aquest sentit. Després va passar una altra legislatura, ens van privatitzar l'AUIA. Una AUIA que en aquesta legislatura el Partit Popular va intentar pujar un 35% i s'ha pujat d'AUIA. No ha tingut majoria, per tant no ha pogut, però si aconsegueix la majoria, preparem-nos perquè la pujada de l'AUIA pot ser escandalosa. Una altra cadena perpètua que ens ha deixat a tot el poble. I una altra més, que ha sigut en aquesta legislatura, ha sigut el tema de Fovesa. Fovesa va costar-nos a la butxaca de tots els nuleros 1 milió d'euros. S'estava veient els decrets econòmics de 35.000 euros mensualment se li estava pagant de la feina ordinària de la neteja del poble, dels carrers. Costava 35.000 euros mensualment, a banda del que és, diguem, extraordinari que se'n pagava a part. Per tant, el que planteja Esquerra Unida és un canvi radical, un canvi que consisteix en la participació ciutadana. N'hi ha que crear mecanismes, no val conforme ho està fent el senyor Mario, candidat del Partit Popular, que avui s'està reunint en associacions esportives, en associacions culturals, per a prometre l'oro i el moro. No val això. No val que el vot se doni per 4 anys i m'oblide tota la gent i no puga ningú ni arrimar-se a la secretaria, perquè el primer pas és el filtro, va parlar amb l'alcalde i no te deixa passar, i no val que això continuï d'aquesta manera. Cada 4 anys donar un vot i oblidar-nos dels problemes que tenen els ciutadans de Nules no pot continuar d'aquesta manera. Per tant, Esquerra Unida, el pilar principal que planteja davant de tot és que se creen mecanismes de participació ciutadana tant en l'econòmic, en lo social i en lo cultural. I per això n'hi ha que ajudar a que les persones puguem associar-nos. No només pot ser una associació de bous, de festes, o de missa, o de professors, sinó que el dia a dia ens fa que la gent s'involucre i que continuï cap avant.